al Luigi, la Txell, vale. Al Sebi. Sebi. Bravo. La Txell. I la Gina. Això. Això és el que anem a fer més ara. Un fort aplaudiment, sisplau. Bravo. Cuidado, cuidado. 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 Un pas més enrere, empenyeu, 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 empenyeu. Tu entres, no? Entres amb ell. Ai, perdó, bueno, no. Cuidado. Bravo, bravo.